Són les 6:15 del matí i avui pugem al Pulpito. Però la previsió de temps de moment molt bona no és. I comencem a fer la pujada, que durarà unes 2 hores fins a arribar a dalt. Parada improvisada, ens està començant a ploure. Amb 100 metres arribem a la fi. I per fi hem arribat. On hem arribat? Al Preikestole. Hola i benvinguts a un nou capítol dels Meko per Noruega. Ens dirigim a Horperland, que és una encantadora població costanera coneguda com la porta d'entrada al Preikestolen. Allà aparcarem l'autocaravana en una àrea en el mateix port de la ciutat, un lloc privilegiat on poder descansar i agafar forces per l'endemà pujar al Preikestolen. Però abans hem de tornar a agafar un ferri amb l'autocaravana per dirigir-nos al nostre destí.
Última parada del camí. Avui hem fet quasi bé, són 7 hores de carretera. Hem fet diverses parades per les cascades, després per dinar, però són carreteres estretes que la velocitat màxima són entre 60 i 80 km per hora, inclús molts trams de 50, inclús 40. I això va bastant pesat. Hem fet 270 quilòmetres i hem tardat 7 hores, això sí, fent aquelles parades. Hem arribat fins a Horpel i és un port marina que hem deixat l'autocaravana que ens permet aparcar amb electricitat, unes 30 corones, que són uns 25-26 euros al canvi, i el lloc també és espectacular. Decidim estirar una miqueta les cames i ens trobem una petita illa al costat de l'àrea d'autocaravanes, on hi ha instal·lacions per fer barbacoes, pícnics i un emocionant frisbee golf. Ai. Fem una de les últimes compres a Noruega. Ens dirigim a un Rema 1000, un dels supermercats més econòmics del país. Acabem la jornada d'avui, hem acabat d'anar a comprar al supermercat, portem la compra per fer el sopar, anem cap a l'autocaravana, que demà anem al Púlpito, una de les excursions preferides, o almenys que més il·lusió ens fa fer-les per aquí. Així que ja, fins demà al matí! Un nou dia ha començat, són les 6:15 del matí i avui pugem al Púlpito. La veritat que ens hem aixecat molt d'hora, però la previsió de temps de moment molt bona no és. Està molt núvol i ens fa molt vent. Anem a provar de pujar al pàrquing a veure què tal, si podem fer l'excursió o no. Creuem els dits.
comencem la pujada al Preikestolen. Són les 8 del matí, 8:15, i fa una hora que estàvem al pàrquing a esperar que pari de ploure. De moment aguanta sense ploure i res. I comencem a fer la pujada, que es durarà unes 2 hores fins a arribar a dalt. Som-hi! Fem la primera paradeta, hem fet 1 quilòmetre 300, ens trobem a una quarta part del camí. Ens falten encara per pujar 200 metres d'altitud i uns 2 quilòmetres. Vinga, que ja ho tenim. Parada improvisada, ens està començant a ploure, posem les capelines, àlies chubasqueros en català, i res, i enfilarem cap amunt, que la pluja no ens pot aturar. $2.000 metres, hem fet 2 quilòmetres, estem just a la meitat. Costa una miquetona, sobretot al començament. I el camí, de moment, encara és bastant empedrat. Però res, ja no ens queda res. Som-hi!
I està sortint el sol! No ho puc creure! If you care about me at all, you should focus on your problems, not putting the blame on me. So I won't pick up your call, I don't wanna talk about it. You know that we do. Amb 100 metres arribem a la fi, al púlpito. Estem a punt. A punt. Vinga. Maybe you can find somebody new, somebody who knows just what to do. When you get all fired up and you hit where you know it will hurt the most. Somebody who see what you see, but it won't be me. If you care about me at all, you should respect my boundaries. I per fi... Hem arribat On hem arribat? al Prestole. A Preikestole. Ole! Llàstima del dia. Sí, aunque es la Espectacular. Limits holding you back, and I'm just wishing you would stop. I don't wanna find somebody new, 'cause nobody will know just what to do. 'Cause when you get all fired up and you hit where you know it will hurt the most, nobody can see what you see, not even me. If you care about me at all, this can't go on no more. I don't wanna find somebody new, 'cause nobody will know just what to do. When you get all fired up and you hit where you know it will hurt the most. Ja hem arribat a la fi de la ruta, cansats, mullats, però molt guai, molt recomanable. Hem fet, ho mirem, són 8 quilòmetres, una mica més de 8 quilòmetres i mig, hem estat 4 hores entre pujar i baixar i 20 minuts parats en allà, i l'excursió molt guai. L'únic que us recomanem, si podeu, és venir molt d'hora. Nosaltres ens hem aixecat a les 6 del matí per estar el més d'hora possible, perquè ara són les 12:30 i està pujant una quantitat de gent exagerada. I el púlpito sembla gran, però tampoc és tan gran com t'imagines en fotos o en vídeos. Així que, feta recomanació. Yo era el millor jugador de fútbol. Toma, la que estudié. Ja hem pagat, estem al Parc 1, hem estat des de les 6:30 del matí i són la 1, i ara procedim a... Ja s'ha aixecat la barrera, i el cost total és de 25 euros, el canvi. Acabem jornada avui, ens hem despertat a les 6 del matí, hem pujat al púlpito, hem fet moltes coses, estem rebentats, estem cansats, després hem conduït més de 2 hores i mitja, hem tingut que agafar un ferri per poder arribar a una àrea que estem a 1 hora per agafar el ferri que ens creuarà fins a Dinamarca
perquè ja tornem cap a casa, perquè ja s'acaba això. És una àrea molt petita però és molt xula. A més, tenim la sort que hi ha un camp de futbol i això pels peques és fantàstic. Dintre que estan rebentats també, perquè han fet els més de 8 quilòmetres i mig, encara tenen energies per jugar a futbol. O sigui que, fins demà. Un nou dia ha començat a Terres Noruegues, ens queda el penúltim dia, avui fem l'última nit aquí i deixem ja Noruega. Estem a l'autocaravana, estem mirant per arribar a la ruta, arribem a prop on agafem el ferri, buscarem un camping per allà a prop per poder passar la nit i així demà ja encarar-nos cap al ferri i això s'acaba. Maybe the birds will sing.